Hola, molt bona nit. Estudi 1 de Ràdio Televisió Valenciana Burxassot. Són les 11:44 pràcticament de la nit. Estem, per tant, en rigorós directe. El fracàs de la conferència de presidents, la independència de Catalunya, el suïcidi a càmera lenta d'Aminatou Haidar, la cara trencada de Berlusconi i moltes més coses. Un plató, 6 periodistes, 12 ciutadans i vostè. Comença el nou programa d'actualitat de Canal 9, dbt.es. S'apunta? Hola, molt bona nit. Si vostè s'ha deixat les pel·lícules, els hospitals i altres ofertes que li proposa a aquestes hores la tele i ha elegit la nostra opció, abans de res, moltíssimes gràcies. El nou fracàs de Canal 9, com cada dimarts a partir d'ara. Descansen, bona nit, demà més.